Moltíssimes gràcies, Raül. Ara arriba el moment, jo crec que ja no necessita presentacions, perquè clar, si me veis aquí amb en Tomàs Camp i amb aquesta careta, perquè és veritat que na Lola té una careta de bona lota, és un bitxó maltès, aquesta raça, veritat? I clar, és una coseta que el Manco ara ja ho té superat, però com a coseta sensible, si se pot xerrar de sensibilitat en els animals, va patir el que molts coneixen com ansietat per separació. Què vol dir això, Tomàs? És un problema que s'ofereixen molt d'animals, per cert, i és un problema que té com a dues cares, que en dèiem com si fos en Dr. Jekyll i Mr. Hyde. Per què? Perquè és un problema que quan els cars estan en seu propietari són superbons en lots, però que quan estan tots sols se posen molt nerviosos. I el fet que se posin molt nerviosos ho expressen d'una manera molt intensa. Lladren molt, rompen coses, fan pipí per tota sa casa, poden estar destrossant el sofà, poden destrossar la porta de sortida, és a dir, realment, en dèiem així, Dr. Jekyll i Mr. Hyde, perquè quan estan amb ell, els seus propietaris són encantadors, supercarinyosos, bé, ja la veus, és un amor de coseta, però quan estan totes soles, és quan realment se posen molt nerviosos. Clar, el que li passava a Lola, per comprendre, i ara veurem algunes imatges, és que quan el seu propietari partia de casa seva, començava l'acció. Especialment ella lladrava molt, lladrava i udolava, estava tota l'estona fent aquest tipus de renaus i també lladrar, molt de lladrar. I això, jo crec que el més important és que entengueu... Aquí és el que passava, és a dir, això és Cana Lola, no? I Cana Lola, el propietari es separa... Se separa i ella començarà a lladrar. I aquí la sentim, immediat, de forma pràcticament immediata. I de fet, alguns comencen molt abans. Fixeu-vos que té un comportament molt nerviós, que ells han hagut de redistribuir sa casa i posar aquest tipus de com una reixa que hi ha. Ara t'anava a demanar perquè no en tenia molt sa decoració. És a dir, aquest bloc de sofàs ho han fet perquè no pugi, perquè no fa pipí, perquè no rompi, perquè no pugui destrossar. I fixeu-vos que ella està constantment cercant sa sortida d'aquesta casa, està lladrant constantment, la podeu tant observar com veure. Fa una cosa que se diu... Sí, sí, endavant, sí. No, no, i fa una cosa que se diu comportaments amb estrella, que és que ella va a sa zona on intenta com a trobar els propietaris i torna a una zona de seguretat, torna a anar cap allà i torna cap aquí. Són comportaments que són absolutament típics d'una situació d'ansietat. I és molt important recalcar que davant d'aquestes situacions l'animal ho passa molt malament, que no ho fa com per despecho que m'han deixat tota sola. No, ho fa perquè realment ho està passant molt malament, pobreta. Clar, t'ho he imaginat la logística, no tan sols de redecorar la teva casa, sinó el que pots suposar per als veïnats, queixes... És molt greu. Perquè són hores i hores de lladrar sense aturar. I com pot complicar la vida d'una família si té aquest problema, no? Moltíssim. De fet, he de dir que el que millor podeu fer és, per exemple, el que van fer els propietaris de na Lola, que és que me van avisar tot d'una. Clar, quan venen ja amb una denúncia dels veïnats, perquè, clar, això, no poden sortir a sopar, no poden sortir al cinema, és impossible. Limita la vida. Limita molt la vida d'una família. Clar, si vens molt tard, amb una denúncia ja en sa mà, i mos diuen, demà això ha d'estar solucionat, és impossible, necessitem molt de temps i molt d'esforç per part dels propietaris. Gran pregunta, Ida. Quan els propietaris haurien de començar a posar-s'hi a les mans d'un professional si tenen aquest problema, que potser no sigui tan greu el problema, que només s'acabi de començar perquè el ca acaba d'arribar a la llar, és a dir, quan han de detectar, aquí passa alguna cosa i això és un problema. Clar, aquí hem de dir una cosa, que no és un problema fàcil de detectar, perquè és un problema, no hi ets. No hi ets, clar. Si tens entre cometes la sort que tens un veïnat que se queixa, bueno, aquí encara podria ser fàcil, per tant, ha de ser tot d'una. M'han dit que lladra, no pensem que el veïnat és dolent i mos està dient una cosa per fastidiar i realment l'animal no ho fa, no, probablement ho faci i hem de cercar ajuda. Per això fem aquest tipus de coses, que és gravar l'animal. Cercam ajuda, Tomàs, mos posam a les mans d'un professional, té tractament i així per resumir-ho, en què consisteix? Com funciona un tractament? He de dir, primer, una cosa molt breu, i és que si la gent cerca per internet, que és una cosa que la gent fa molt... Sí, en tot, en les malalties... Tant amb animals com amb persones, el tractament ha canviat moltíssim, i estem fent un tractament radicalment diferent del que fèiem fa uns anys. Per tant, millor que s'aconseguim mitjançant un manescal. Quin és el tractament? Consta de diferents parts que no podem explicar per una qüestió de temps, però normalment perquè l'animal estigui millor, perquè això és un greu problema de benestar a l'animal, sempre hem de donar una medicació perquè estigui més tranquil·leta. I després s'ha d'habituar l'animal a tornar-se a quedar tot sol.
a fer el que se'n diuen sortides progressives. Gradual. Gradual. Però assenyalades. Per això, que són un concepte un poc complicat, per això sempre prefereix que li expliqui un manescal. I finalment, hem de fer feina amb l'animal quan estem amb ell. Hem de tornar a crear un vincle bo, perquè aquest tipus de problemes se deuen a que el vincle que l'animal crea en el seu propietari no és el correcte. O bé és en excés, és a dir, té massa vincle en el seu propietari, o bé és un vincle incorrecte. Per tant, simplement s'han de fer aquestes tres fases. I amb la Lola hi ha un abans i un després. Ara veureu les imatges després de rebre aquest tractament, després de fer feina amb els seus propietaris, de forma gradual, ara me'n vaig un ratet, després un poc més. Mireu. Aquí tenim a la Lola, propietari, que acaba de sortir per la porta, Tomàs, i què és el que passa? Bueno, doncs està molt més tranquil·leta. És vera que això és un vídeo de fa un mes, més o manco. Ara, de fet, ho parlàvem fora de càmeres amb el propietari, i em deia, ara estem aconseguint que estigui unes dues hores, que és el que dura el vídeo, estan fent sortides de dues hores. I en dues hores l'animal està completament tranquil i no hi ha cap problema dins la casa durant aquestes dues hores. Se fa el que se diu un enriquiment ambiental, és que perquè la coseta se quedi no només tranquil·la, sinó que tranquil·la i distreta, se li donen unes juguetes que ja varen presentar fa molt de mesos, si te'n recordes, Marta, perquè puguin anar traient menjant. Que estimulaven, recordes, no? Que ficàvem Frankfurt o Quas... Clar, perquè pugui. Llavors, ara l'animal... Se queda a la porta, això sí, ella. Se queda a la porta, depèn una mica d'estram del vídeo, perquè, clar, són vídeos de dues hores, no els poden posar, òbviament. Hi ha tram del vídeo que està molt més tranquil·leta, en el sentit que s'asseu allà a la porta, n'hi ha altres vegades que se'n va menjar les juguetes, abans, quan ell se n'anava, no se menjava el menjar que hi havia dins les juguetes, ara sí que ho fa. Per tant, tots són signes que està aniguem molt bé. I en quin temps? No sé si se pot parlar de temps, Tomàs, podem aconseguir que un ca que té aquests símptomes pugui tornar a la normalitat, pugui aconseguir no tenir ansietat per separació. Per separació. Això és molt important. I ara seiem que s'aferri les cadires. Un any, no. Però estem allà ahir. Estem ahir. 7-8 mesos. De fet, la Lola ara té uns 15 mesos, 15-16 mesos, 15 mesos té ara, i això va començar quan tenia mig anyet, més o manco. I és lo normal, és un procés normal. Estem parlant de 8-9 mesos. El que sí que és vera és que nosaltres amb la medicació, que no és la solució del problema, és una ajuda en el tractament, però amb la medicació molt ràpidament poden mitigar els símptomes. Estic xerrant de setmanes, només. I després, en el que és la feina que fas propietari de por, progressivament deixar-la tota sola una altra vegada, això és el que sí que tardàvem una miqueta més. Recordem que avui xerrem d'ansietat per separació perquè és un tema molt important. Entre un dels aspectes, molts d'abandonaments es deuen en aquesta causa, perquè no és sostenible viure amb un ca que no t'haurà de llegar quan on anem, no? Així és. No només això, sinó que sabem dues coses, que és una causa normal d'abandonament i no sabem si com a causa o conseqüència, també sabem que el fet d'haver estat a un refugi o a una canera és un factor de risc per tenir aquest problema. Clar, no sabem si és que el fet d'estar a la canera fa que tinguis més risc de tenir ansietat per separació o és que l'animal ja ha estat abandonat per el fet d'haver tingut aquest problema. I emocionalment li recorda, no?, supos que el fet de l'abandonament que va patir. Clar, no tenim molt clar per què és. I podria ser, dic, tant una cosa, que com que hi ha més animals abandonats que tenen aquest problema que no el tenen, clar, potser tu, quan l'adoptes, no ho saps, perquè està allà amb altres cans, perquè hi ha més cuidadors, perquè simplement té el millor lladre i és una cosa normal que se fa dins una canera. Què vull dir amb això? Que han d'anar molt alerta, especialment si agafem un ca d'una canera i simplement un dia, encara que no passi res, posar un vídeo a gravar quan no estic a casa nostra i posa una càmera de vídeo, que avui en dia que tothom té una GoPro dins la casa o les càmeres que siguin, la posam i veiem què fan. Maqueta amb que té solució, és veritat, fa falta molta informació. No me puc resistir a agafar la Lola, no sé si la puc agafar. Sí, te'n donarà un besito segur. A veure, aquí l'agafaré, perquè és molt bona la teta. I bé, ens quedem amb això, que són problemes que tenen solució. Avui, als 5 dies, desmuntant mites, i també ho fem d'un altre tema, perquè...